De què parlem quan parlem de marca personal? Doncs avui explicarem 5 conceptes que tenim en compte quan treballem una marca personal. El primer serà l'empremta, el segon serà la diferenciació, el tercer l'autoconeixement. Després parlarem d'estratègia i finalment parlarem de visibilitat. L'empremta seria l'empremta que deixem sobre una altra persona o sobre un altre grup de persones quan tenim una relació amb ell, sigui digital o sigui personal. És indiferent al camp. La persona amb la que tenim contacte s'endú una impressió sobre nosaltres i té unes percepcions. Això és el que hem de gestionar quan treballem la marca personal. També hem de tenir en compte la diferenciació. La diferenciació és saber exactament què ens diferencia a nosaltres d'una altra persona que es dedica al mateix que nosaltres per poder-ho aflorar i treure'n rèdit a nivell positiu. És a dir, que puguem acabar d'entendre per què ens han d'escollir a nosaltres i no a un altre per una mateixa feina, per exemple. En aquest sentit, ho hem de tenir molt clar perquè formarà part del nostre missatge. L'autoconeixement va molt més enllà de treballar la diferenciació. És a dir, el que ens diferencia està molt bé, però ens hem de conèixer també què és positiu en nosaltres i què són aquells aspectes que ens debiliten o hem de millorar, per tal de poder aflorar els que ens van millor que els que ens van en detriment. Amb tot això, amb el que hem captat en l'autoconeixement i tenint en compte sempre l'objectiu i la nostra diferenciació, treballarem una estratègia. I què és una estratègia? Doncs un camí a seguir que ens marcarà els passos a arribar al nostre objectiu. A partir d'aquí, el següent punt i últim serà la visibilitat. I la visibilitat és entrar en acció a fer possible aquests passos que hem marcat en l'estratègia. Aquí hem d'anar en compte en treballar la part digital i la part presencial. És a dir, hem de tenir un jo digital que sigui igual que el jo presencial, perquè quan ens presentem davant d'una persona que ens coneix en el món digital, té unes percepcions sobre nosaltres o té una idea ja feta que s'ha de complir. I viceversa també passa en el món digital.